El cementiri de la Doma a la Garriga té una fossa comuna amb restes de víctimes de la Guerra Civil. Ara, la reedició del llibre Revolta i Guerra Civil a la Garriga, de l'historiador Joan Garriga, ha permès actualitzar i conèixer algunes de les identitats i procedències de les persones que hi ha enterrades. L'Ajuntament de la Garriga vol que els familiars de les víctimes puguin saber on hi ha enterrats els desapareguts i per això han enviat cartes a 33 ajuntaments. Per tal que aquests ajuntaments, amb coneixement d'aquesta informació, puguin esbrinar si hi ha familiars d'aquestes persones que varen ser víctimes de la Guerra Civil, per tal que s'hi puguin posar en contacte i d'aquesta manera els familiars puguin conèixer on van ser enterrats els seus avis o pares o mares o antecessors, per tal de poder reparar d'alguna manera tots aquests greuges que es van produir. S'han enviat cartes a ajuntaments catalans com Granollers, Barcelona, Terrassa o Tortosa, però també molts a l'estat espanyol. Creiem fermament en què després de molts anys i amb una transició que va treballar el silenci més que la reparació dels danys morals i ètics i de tota la magnitud que es va produir. Durant molts anys hi va haver sobretot un bàndol que va estar silenciat i, per tant, oblidat. Doncs en aquest sentit cal recuperar la memòria d'aquestes persones. Aquest és el nostre compromís i més enllà d'això, també en paral·lel ens trobem que des del govern de la Generalitat de Catalunya també hi ha aquest compromís d'anar obrint fosses per anar reparant precisament aquest dany històric. Se'ns ha explicat al consistori garriguenc, la major part de les persones enterrades a la fossa són soldats que van arribar als hospitals de la Garriga ferits del front de guerra. A la vegada, però, hi ha algunes persones enterrades a les quals no es tenen prou dades per iniciar la recerca, perquè hi falta, entre d'altres, el seu lloc d'origen.